jo soc la Marta Vilella, que no m'havia presentat. Soc tècnica de l'equip de prevenció, sensibilització i detecció de la violència de gènere de la Direcció General d'Acció Cívica i Comunitària de la Generalitat de Catalunya. I conjuntament amb la Maria Sanz, la meva companya, serem les dues docents del curs que avui iniciem, que en aquest webinar donem com el tret d'inici d'aquest curs. I és el curs realitzat també, òbviament, conjuntament amb l'oficina tècnica. Aleshores, un cop presentades, volíem donar-vos les gràcies a tots i totes vosaltres i felicitar-vos per haver triat fer aquest curs, perquè creiem que només amb aquest interès hi esteu contribuint a poder erradicar les violències masclistes de la societat en la que vivim i que, en definitiva, és l'objectiu que tenim com a equip. És probable que quan sentiu parlar de violències masclistes penseu en els casos aquests més escandalosos i que es presenten de manera més escandalosament en els mitjans de comunicació i a les xarxes socials. Però nosaltres, com a equip, el que volem una mica és poder abordar aquest tema que té un abast molt més ampli i alhora molt més proper, perquè té a veure amb la nostra quotidianitat, en el nostre dia a dia, la nostra feina, en la nostra vida en general. Com a agents comunitaris tenim la responsabilitat d'afavorir el benestar de les persones i la bona convivència de la comunitat en tota la seva diversitat. I això passa per generar espais de coneixement mutu, de reflexió, de reconeixement, de formació i, sobretot, un aspecte en el que nosaltres volem incidir molt i que ja veureu que al llarg del curs anirem repetint és en el qüestionament dels rols i estereotips que molt sovint estan al darrere d'aquestes violències masclistes i que incorporem tots i totes nosaltres incorporem i transmetem de manera conscient o inconscient i que poden provocar malestars, mala convivència i vulneració de drets d'algunes de les persones. És per tot això que l'objectiu principal que nosaltres ens proposem amb aquest curs és que totes les persones que, com vosaltres, jugueu un paper important en la comunitat, anem integrant en el nostre llenguatge, en les nostres propostes, en les nostres relacions i, en definitiva, en la nostra mirada, les possibles discriminacions i opressions que poden tenir o sentir algunes persones pel fet de ser dones o de tenir una identitat, una orientació o una expressió de gènere que no siguin normatives. Llavors, al llarg del curs anirem desenvolupant tots aquests conceptes d'identitat, d'expressió, d'orientació. És a dir, ara si diem algunes paraules o fem servir alguns conceptes que potser no esteu molt acostumats a utilitzar, no us preocupeu perquè tot això són continguts que també anirem veient al llarg del curs. Vaja, en definitiva, l'objectiu, com segurament ja haureu sentit en d'altres ocasions, és que ens puguem posar les ulleres liles o les ulleres violetes per veure i, en definitiva, també per viure millor i per poder fer una societat una mica més justa i igualitària. Aquest objectiu, amb què el concretem? Amb donar pistes, amb donar eines de reflexió i acció que ens ajudin, a partir del coneixement de les arrels del problema, a veure què és el que podem fer cadascun i cadascuna de nosaltres per tal de prevenir i detectar les possibles situacions de violències masclistes que es puguin donar, sent conscients, en primer lloc, dels nostres prejudicis i estereotips, perquè, en definitiva, tots i totes en tenim. Llavors, abans d'entrar en aspectes més pràctics i de continguts del curs, comentar-vos que suposo que ja ho sabeu, però aquesta és la segona edició que fem del curs adreçada a professionals dels punts Òmnia, perquè durant el mes de juny vam fer la primera edició. Potser algun del vostre company o alguna companya del vostre punt Òmnia ja va fer la primera edició. Hem fet algun canvi, hem intentat introduir propostes de millora que en la primera edició se'ns van fer i amb l'experiència d'aquesta primera edició i d'altres cursos que s'han fet també d'aquest mateix curs a través del format online,
hem intentat afegir totes les aportacions que hem considerat que podien facilitar més l'aprenentatge i ser de més interès per les noves edicions. I aleshores, amb això el que em refereixo és que qualsevol aportació, qualsevol crítica que tingueu, si us plau, per favor, ens la transmeteu en qualsevol moment per poder anar millorant sobre la marxa del curs. I, Maria, si vols continuar tu. Sí, em sentiu bé? Espero. Vale. Doncs, bueno, m'agradaria explicar-vos una miqueta com hem dividit la formació. Com us ha dit la Marta, de la primera edició en aquesta hem fet alguns canvis, ja que, bueno, en tema de tempos vam veure que hi havia, bueno, que era una mica difícil. Llavors, bueno, hem dividit la formació en 4 blocs. En el primer bloc trobareu una introducció de conceptes claus i el marc legal. En el segon bloc, el marc conceptual de les arrels de les violències masclistes. Al tercer bloc trobareu els tipus i àmbits de violències i aquí incidirem especialment en les violències a les xarxes socials, l'ús del llenguatge, els mitjans de comunicació o els micromasclismes i finalment trobareu al quart bloc bones pràctiques i recursos. Per fer el tancament del curs hi ha un test d'avaluació i també un qüestionari de satisfacció que, com us ha dit la Marta, qualsevol aportació que ens pugueu fer serà benvinguda per poder millorar per futurs cursos o inclús en aquest si veieu que hi ha alguna cosa que no dona temps o que podríem millorar. La idea és que entre totes i tots puguem anar construint coneixements compartits i, per tant, les reflexions i aportacions que feu al fòrum seran també de molta riquesa i de valor afegit d'aquest curs. Però, evidentment, nosaltres anirem llegint qualsevol comentari o aspecte o tema que veiem o pensem que cal clarificar, o si sorgeixen dubtes, anirem contestant i també generant més debats en el cas que creiem que fan falta a partir de les vostres reflexions. La formació està pensada per realitzar-la al llarg de 3 setmanes, del 14 de setembre al 2 d'octubre. Avui s'obren els continguts i fins al 22 de setembre haureu de realitzar el bloc 1 i 2 i del 22 de setembre al 2 d'octubre s'obriran els continguts del bloc 3 i 4 i el qüestionari d'avaluació final. Tot això ho teniu al Moodle, en l'icona i està tot explicat. Però si teniu qualsevol dubte també ens podeu contactar a través de la cafeteria o podem anar parlant. Comentar-vos que el dia 23 de setembre realitzarem una sessió en directe amb una entitat experta, IPAC, on ens endinsarem en les violències masclistes a les xarxes socials i als mitjans de comunicació. I el dia 30 de setembre també realitzarem una altra sessió en directe a càrrec de l'entitat del projecte EIA, on parlarem de comunicació inclusiva. Aquestes 2 sessions es realitzaran a les 11:30 i tindran una durada d'1 hora i mitja, d'acord? On podrem, les entitats faran una exposició i després hi haurà un torn de paraula on podreu realitzar les vostres preguntes i exposar els vostres dubtes. La formació té una durada de 15 hores, com ja hem dit, en total, i per poder aconseguir el certificat d'aprofitament haureu d'haver llegit el temari, haver participat als fòrums i les activitats que proposem, que és una per bloc, i participar a 2 dels 3 webinars que fem. Un ja és aquest, per tant, o aquest i 2 més, o a tots, si voleu. I, finalment, realitzar el qüestionari final, d'acord? En el cas que tingueu, com ja he dit, qualsevol dubte, podeu escriure-ho al fòrum de la cafeteria o bé enviar-nos un missatge privat a qualsevol de les 2 docents, o a la Marta o a mi. Tenint en compte que aquesta edició el número de participants és una mica inferior que la passada, ens fa la possibilitat de fer aquesta sessió en directe, sempre que aguanti el Gypsy, participant totes i que ens posem una mica cares. Ara mateix tenim les càmeres tancades, però la idea és que puguem obrir les càmeres i parlar. Llavors, us animem a que participeu i comenteu qualsevol cosa que vulgueu. I us demanem que feu
una petita presentació individual personal de vosaltres i expliqueu de quin punt sou i ens digueu una miqueta quines expectatives teniu del curs i per què us heu apuntat. Llavors, si us sembla, no sé si hi ha algú que vulgui començar. Si no, ho farem a dit, que tinc vista. Antonio, aixeca la mà. Et pots obrir el micro i la càmera i així, a veure si suporta i podem veure. Doncs veig que té micro, càmera, veiem un collet allà sobre l'armari. Hola, Antonio. Què tal? No et veiem la cara, però hola. No se'n veu? Es veu l'armari i el coet que tens de Tintín allà dalt. No sé si és que hi ha una miqueta de decalatge o què. Me sentiu? Hola. Perfectament, endavant, Antonio. Sí, endavant. I em veieu també, no? O sigui, estic aquí? Vale. Vale, doncs, a veure, primer, abans de res, saludar-vos a totes i a tots perquè no ens veiem des d'abans de l'estiu i res, molt content d'estar en aquest curs. És un tema que jo estic bastant ficat en ell. Ja sabeu que, o si no sabeu, alguns de vosaltres, jo vaig impulsar un grup contra la violència masclista a Santa Coloma de Cervelló, el punt al qual pertanyo. Molt centrat en el tema de la violència de gènere, però bé, tot i així, el masclisme s'escola, a mi se m'escola. Jo soc home i se m'escola contínuament. Alguns ja sabeu, vaig ficar la bota en un tutorial que vaig fer d'una història. I bé, és que està a tot arreu, és cultural. Llavors, no sé, a mi m'interessa moltíssim aquest tema, també a nivell personal, perquè crec que tinc moltes mancances i bé, suposo que la primera és la disposició a canviar aquestes mancances, o sigui que aquí estic per canviar-les. No sé, a tall d'exemple, per exemple, comentar-vos que amb la meva dona tenim un contracte, així no verbal, que diu que cada cop que veiem un micromasclisme, tant sigui meu com d'ella, perquè també ella, és a dir, els dos, parem la situació i la parlem, perquè, ja dic, s'escola amb el llenguatge, amb les situacions de la vida diària, amb la meva filla, amb el tracte diferent de la meva filla i el meu fill, o sigui que conscienciació a tope i disposat a aprendre tot el que ens ensenyeu. M'interessa molt tot el tema legal també, així que disposat al que sigui. Moltes gràcies. Tanco. Que bé, Antoni. Se'm sent? Sí, oi? Vale. Que bé aquesta primera presentació, dona molta força, no? Com començar aquest curs amb una intervenció així, perquè crec que has dit has resumit moltes coses en molt poc temps, no? Has parlat de micromasclismes, no ho has dit, però de que vivim en una societat patriarcal i per tant se'ns educa i se'ns socialitza amb aquests estereotips, amb aquests rols de gènere, amb aquestes opressions que se'ns escola, no? És una paraula que jo no utilitzo freqüentment, però trobo que té molt sentit, no? Utilitzar-la d'aquesta manera de dir, ostres, és que per moltes vegades, per molt que llegim, per molt que estudiem, per molt que ens intentem formar, que evidentment és supernecessari, però tot i així, no? De tant en quant ens donem compte que se'ns ha escolat un micromasclisme d'alguna manera. Tu dius, soc home, jo soc dona i tot i així, evidentment, moltes vegades també a posteriori penses, no, ostres, he dit no sé què a aquest infant només pel fet de ser nen o només pel fet de ser nena, d'una manera que potser no li hagués dit si fos del sexe contrari. Bé, tot el que tu estaves dient, crec que has fet una intervenció així com resumidament superinteressant i has parlat de micromasclismes, que ho parlarem, has parlat de rols, estereotips, d'infància, de coeducació, que són conceptes que tot això ho anirem tractant al llarg del curs i res, que me n'alegro moltíssim que estiguis aquí i esperem que complim una mica amb les expectatives.
Sí, comentar-te també que això que has dit, que vas impulsar un grup en el teu punt. Hi ha un moment en el curs on us demanem que que exposeu bones pràctiques o que en conegueu o que heu fet i et convidem que en aquell moment ens expliquis en què consistia o si encara està en actiu, expliquis com funciona, no? Perquè potser algun altre punt vol instaurar o vol fer alguna cosa semblant. Molt bé, no sé si algú més s'anima a fer la presentació. A veure si algú aixeca la mà. Si no, diré dient jo... A veure, sí, aquí el Dani, de Gavà. Vinga, endavant. A veure, parla, Dani, que no et sentim. No. Dani, sembla que tenim problemes amb el teu micròfon. Si pots reconnectar la pàgina, canviar l'aparell, el micro, potser podríem passar a alguna persona més. Sí, passem una altra persona. A veure, algú més s'anima? Lídia Santiago. Endavant, a veure si tu et sentim. Hola, a veure si el so de moment sí, i ara intento la càmera. A veure... ¿Sí? ¿Soy y vídeo? Vale. Sí. Jo soc l'Elia de Torrelles de Llobregat, soc veïna de l'Antonio de Santa Coloma, som dos pobles molt propers. I bé, em presento sobretot dient això que fa ja uns anys que dinamitzo el Punt Òmnia de Torrelles i la resta que ja em coneixeu, que són companys de l'Òmnia. Treballo molt sobretot per a tot el tema de la bretxa digital amb el tema de tecnologies i dona. És una de les coses que més potenciem en el nostre Punt Òmnia, que és intentar trencar aquesta escletxa de gènere del món de la tecnologia amb les dones i els homes. I d'aquest curs volia intentar seguir formant-me, sobretot en temes que potser penso que no he rebut cap formació reglada per com poder afrontar o com poder solventar segons quines coses, temes del que ha dit l'Antonio, els rols que estan impartits, el tema dels micromasclismes, el tema de la cosificació, tot això que de moment podem intentar detectar però que no som conscients de tot el que està passant al nostre voltant. I res, només dir que jo crec que la primera experiència que vaig tenir amb el tema de lluitar envers els masclismes va ser a l'institut, que ens van obligar a fer-nos llegir un llibre que es deia El diari lila de la Carlota. És un llibre infantil. I en aquell moment, quan em vaig llegir el llibre, vaig començar a descobrir coses que realment eren supernormals per al nostre dia a dia i que no estaven tenint en compte en cap dels sentits. Per qui no el coneixi, si teniu fills o si el voleu llegir, perquè és una lectura molt senzilla, és molt interessant i et posa en el punt central això, donar-te de coses que realment estan passant dia a dia i que les estem normalitzant i les estem acceptant sense saber que això no ens beneficia a cap dels dos col·lectius. I Laura, es diu El diari lila de la Carlota. No sé com es diu l'autora, però és així. I ja està. Fins aquí la meva presentació. Moltes gràcies. Adéu, companys. Moltes gràcies. Jo ara no sé si fico la pota, no és de les Gemalienes? Potser fico la pota, Sí, em sona. Jo diria que és de les Gemalienes, però ho podem revisar i si de cas ja ho passem pel curs també. Mira, l'Antonio i la Yolanda també l'han buscat i ens l'han penjat a la... Quina rapidesa, per favor. Com es nota que sou punts Òmnia, no? I esteu superavasats a tot el tema tecnològic. Molt bé, molt bé. De totes, com diu la Marta, el posarem als recursos perquè el tingueu. Moltes gràcies, igualment. Sí. No, jo crec que, això que estem començant ara ja a fer, crec que és superinteressant i una mica, que la Maria ja ho ha comentat abans, és la gràcia, jo crec, també d'aquest curs,
i tot i que no sigui presencial i l'haguem de fer online, doncs intentar explotar al màxim el que la plataforma, el Moodle, que ens permet i ara a través d'aquesta sessió, no? El poder compartir coneixements i sabers entre totes nosaltres i no només la Maria i jo, perquè evidentíssimament tot el que pugueu aportar entre vosaltres i tots els debats que es puguin generar entre vosaltres, jo crec que serà molt més enriquidor, més enllà del temari que nosaltres us puguem facilitar, que evidentment esperem que sigui enriquidor per totes vosaltres, el temari en si, però tot el debat que es pugui plantejar o tot això, el compartir recursos, llibres, cançons, el tema de la música i les cançons és un altre tema que a dia d'avui està com molt sobre la taula, no? El tipus de cançons que escolten, no només els llibres que llegeixen o les joguines que els hi oferim als infants, sinó al final és tot. Llavors, doncs, si tenim recursos que vulguem compartir, doncs superinteressant. I el mateix que dèiem el mateix que deia abans la Maria amb l'Antoni, és a dir, si tu ara, Lídia, vols compartir també el que a través dels fòrums, de la cafeteria o com ens sembli, com us vingui més de gust, però el que vosaltres com a Punt Òmnia podeu treballar a nivell de bretxa digital, jo crec que és superimportant. De fet, un dels temes que justament per ser Punt Òmnia, amb la Maria comentàvem que era interessant fer com més específic, era tot el tema de les pantalles a nivell digital, quines són les violències masclistes que es donen i hi ha un punt en concret que farem més específic sobre aquesta temàtica i aprofundirem. Llavors, sobretot, si en aquest punt creieu que falten recursos o us interessa també aprofundir en alguna temàtica que a nosaltres se'ns hagi pogut escapar, sobretot també ens ho dieu. Molt bé, doncs seguim amb les presentacions. No sé si al Dani ara potser li funciona. A veure, pots intentar? Hola, a veure ara. Hola, ara sí. Ara sí? Vale. Bueno, em presento, jo soc el Dani, treballo al Punt Òmnia Masia Espinós, de Gavà, i és un Punt Òmnia molt concret en el que, bueno, al barri hi ha una població d'ètnia gitana i sobretot barrejada, però amb un nivell cultural molt baix. Llavors, el que em trobo és que tenen com ho diria, tenen una visió de la violència en general molt diferent a la nostra. Tant violència cap als infants, a vegades ve un pare, estem parlant del nen i li fot una clatellada davant meu i clar, em quedo com, ostres, no? Violència cap a les dones, violència entre ells. No és una violència molt extrema, però sí que està present, molt present. Llavors, és un tema que em costa molt tractar amb ells per tal com ells ho viuen i havia pensat que la millor forma era de ser jo un bon exemple. Un bon exemple, evitar aquests micromasclismes que fem contínuament quan parlem o en moltes altres situacions. I això és més o menys el que espero del curs. Aprendre recursos i aprendre a detectar aquelles situacions en les que jo puc estar incorrent en aquests micromasclismes i evitar-los al màxim. Ja està, gràcies. Que bé, perfecte. Gràcies a tu. Sí, Dani, una mica, no em vull fer pesada, però una mica la idea és aquesta, amb el curs, sobretot poder-vos donar eines perquè pugueu detectar i pugueu vosaltres, mica en mica, anar veient les pròpies actituds i conductes que tenim tots i totes nosaltres, amb més o menys escala, òbviament, i coses que donem per normalitzades i que no haurien de ser-ho, passant des del llenguatge, ja sigui amb la cartelleria que teniu al Punt Òmnia, de com les imatges que estem mostrant en els nostres espais, amb els infants o adolescents o joves o gent que passi pel Punt Òmnia, és igual les edats, amb tots aquells missatges que estem transmetent de a qui anomenem, a qui no anomenem, a qui fem present, a qui no fem present, quins referents mostrem, ja sigui amb el que comentava abans la companya a nivell digital, de quins són els referents que fem servir quan parlem de coses de tecnologia, per dir alguna cosa, o de l'esfera digital,
o amb qualsevol altre exemple. Aleshores, bueno, sí, una mica la idea és aquesta. Jo crec que us oferim, al llarg del curs us oferirem bastants materials que jo crec que són superinteressants a l'hora això d'intentar ser conscients de coses que al dia a dia se'ns passen per alt i que els micromasclismes al final, bueno, ja ho veurem també, però suposo que deveu haver vist moltes vegades la típica imatge de la piràmide, no?, de les violències masclistes i que és el que està a dalt de l'iceberg, que és el que està a baix, no?, que són les violències més visibles, les més invisibles, quines són les bases, les arrels. Tot això és el que anirem veient al llarg del curs. I, no sé, bueno, animar-vos i espero que Dani, puguis detectar una mica més quan acabi el curs. Sí, jo crec que també és molt interessant el fet que cada punt té les seves característiques, ja que ateneu a diferents col·lectius, com diu el Dani, en el seu cas té molta participació per part d'ètnia gitana i un nivell cultural baix. Hi haurà altres punts, suposo, que tindran un altre tipus de participants. Llavors, jo crec que també és interessant saber una mica com abordar des de tots els punts, no? O sigui, des de totes les bandes, el fet que existeixen aquestes violències en major o menor nombre, però vull dir que encara hi són, no? I que està molt mitificat això de que avui en dia encara sí, avui en dia encara hi ha moltíssimes violències que no tenim identificades o perquè estan molt interioritzades, no? Llavors, és interessant el fet que ateneu a diferents col·lectius i bueno, jo crec que serà molt enriquidor que podeu compartir amb tots els companys i companyes les experiències que teniu als vostres punts. D'acord? A veure, que aneu dient cosetes pel xat i vaig mirant. La Laura ha compartit una cançó que, bueno, després, si la podeu mirar des d'aquí, si no, us la penjarem també al Moodle perquè la tingueu, si no la podeu veure. I, vinga, algú més s'anima a presentar-se? A veure, hem tingut... La Yolanda diu que està refredada, però, bueno, ja et donem per presentada. Si vols dir qualsevol cosa, que diu que no pot parlar gaire, ho pots posar pel xat i ja ho parlem nosaltres. I la Sílvia ha tingut que marxar. Però, bueno, si algú més... Bueno, i la Azucena també diu que ha de marxar. Però si algú més s'anima a presentar-se... Jo mateixa, Isabel, de Sant Vicent dels Horts. Endavant, Isabel, endavant. Poso la càmera, és que no sé, jo no us estic veient a vosaltres, però no sé si és perquè no fa falta que la posem o què preferiu. Si vols, pots posar-la. Així et posem cara, a veure si et veiem, perquè el Gipsy funciona una mica així avui. No ens veus, tu, a nosaltres? No, jo no, jo quan parleu no us veig. No sé per què. Jo, Isabel, no he vist a ningú en tota la secció, per si us serveix de consol. Jo estoy ya. Vale, bueno. Pues dona igual. Bueno, pues jo la poso, la meva. Un moment. Mira, tu et veiem. Bueno, què tal? Bueno, en primer lloc, pues us saludo, companys, que hi ha alguns de vosaltres que fa, sigles que no sabia de vosaltres. Bueno, pues a veure, jo, una mica com han dit ja alguns companys, no? Sempre penso que va bé tenir recursos i tenir... Quantes més coses sapiguem d'aquest tema, millor, no? Perquè és un tema que està a tot arreu. I, jo aquí al Punt Òmnia doncs m'he trobat alguna vegada amb espais on hi ha algunes dones que han parlat i, mira, s'han posat a parlar i s'han obert i me'n recordo de l'any passat amb un grupet que era petit i resulta que hi havia 3 dones que les 3 estaven en aquest moment amb temes d'aquest tipus. I, clar, jo em vaig quedar una mica així perquè no sabia molt bé com gestionar-lo, no? Vaig donar lloc a que poguessin obrir-se, parlar. Hi havia diferències. Hi havia una que ja havia passat d'una manera una miqueta heavy perquè ja havia tingut denúncies.
havia fet ella ja denúncies perquè tenia ja amenaces de mort, no? I aquesta una mica intentava ajudar a les altres dos que tenien una situació que no era tan violenta, no era tan heavy, no? Però, me'n recordo que va ser durant com un temps que vam estar parlant d'això, no? I en aquell moment jo ho pensava, dic, doncs em faria falta una miqueta de... Jo vaig fer el que vaig poder fer, o sigui, que era donar un espai de que poguessin obrir-se i a partir d'ahir donar una mica de recolzament. I, des que em va passar això, la veritat és que estic més interessada per aquest tema. A nivell professional i a nivell personal també, perquè sempre enriqueix, no? Però sobretot a mi m'interessaria el que és la violència com a maltracte psicològic. Perquè em va passar que dos d'aquelles persones tenien més d'aquest tipus de maltractament que només d'un tipus més físic, no? I, més que res és això. Sobretot estaria interessada, no sé si ho tocarem, en el que és la violència més psicològica. Gràcies, Isabel. No sé si volies afegir alguna altra cosa. No, això que... No sabia si t'havia tallat i ara m'ha sabut greu, per això et preguntava ara. No, més que res és això, que m'agradaria tenir tots els recursos. Jo penso que en aquest tema, en aquest camp, són pocs, no? És que sempre poden sortir coses que no sàpigues manejar, que no sàpigues com fer-ho, no? Jo en aquell moment, que va ser com la primera vegada d'una manera així com molt evident, no? Que hi havia un problema al que era el grup. Vaig actuar molt per intuïció, però penso que està molt bé, no? Tenir aquests coneixements. Penso que jo ho necessito, perquè aquí al punt tractem molt, sobretot amb dones. Sí, Isabel, ja està, sí. Amb dones, però quina edat tenen aquestes dones, més o menys? Per saber si és gent gran, si... Sí, són més bé, a partir de 50, 45, la majoria a partir de 50. Vale. Comentar-te que al curs sí que intentem tocar una mica tots els tipus de violència que hi ha. Sí que és veritat que algun passem una miqueta més per sobre, però en el cas que vulgueu aprofundir en algun punt específic, ho podem parlar i podem intentar donar-vos més material. La idea del curs és que en el cas que, com tu dius, et vas trobar en aquesta situació, és poder donar-vos eines per poder fer un acompanyament a aquestes persones, a aquestes dones en concret, una mica que conegueu els serveis que estan al vostre abast dins del vostre territori, no? El SIAT, que pugueu fer una derivació d'aquestes persones als serveis que els hi puguin servir, no? Llavors... Sí, jo vaig fer la derivació a lo que és la igualtat de l'Ajuntament. En aquest espai jo ja treballo amb les persones que ho porten i vaig fer la derivació de dues persones, perquè l'altra persona jo no la tenia que derivar perquè ja havia fet denúncies i ja estava amb una psicòloga. I sé que sí que després van anar a la psicòloga de l'Ajuntament, aquestes dues persones, i ja van començar una mica a estar més encaminades, no? Perquè aquí va ser com el moment, saps, d'obrir-se al tema i va ser una mica explosiu, no?, la cosa.
Però És que bueno, jo crec que una de les coses molt importants, que és el que tu has comentat, i que jo crec que és del que hem de tenir present i que crec que d'entrada és una cosa que a vegades no donem l'espai, no oferim l'espai, però que és superimportant, és facilitar espais en els que es pugui parlar d'aquesta temàtica. Perquè moltes vegades és que ni es plantegen aquests temes perquè malauradament encara creiem o que no són tan freqüents com el que realment són, o que són temes tabús, o que són temes familiars i que això és molt personal i que, per tant, no se n'ha de parlar. I aleshores, al contrari, és a dir, en el moment en què es generen espais de suport mutu, en el que moltes vegades, evidentment, si hi ha una professional al darrere, doncs millor que millor, però professional en el sentit d'una persona experta que sàpiga tractar temes de violències masclistes, però inclús sense ser-hi aquesta professional al darrere, moltes vegades només pel fet de generar un espai de suport mutu en el que dones, i aquí entra un altre tema que a vegades és una mica polèmic, no? El tema dels espais mixtes o els espais no mixtes, en el que només hi hagi dones i que puguin obrir-se i que puguin parlar de qüestions que els estan afectant amb elles, de més o menys gravetat, entrant també en un terreny pantanós de què és més o menys greu, no? Del tipus de diferents violències masclistes i a on està la gravetat, però el nivell, perdoneu, el grau. Però només el fet aquest, no? Del suport mutu, de l'acompanyament, de la sororitat que es pugui generar, oferir aquests espais entre dones ja és un primer pas que en un punt òmnia o en qualsevol altre espai que es pugui, no? A nivell comunitari, que puguem generar, ja és un primer pas superimportant. Doncs jo crec que també aquest és un missatge que crec que és important que quedi clar, més enllà de la formació o l'especialització que puguem tenir després com a professionals, perquè des de l'espai comunitari també és el que deia la Maria, és a dir, conèixer els recursos, conèixer els serveis que existeixen en el territori, que també, per sort, cada vegada n'hi ha més i cada vegada es coneixen més, però encara hi ha molt desconeixement. I la qüestió del poder fer xarxa i el poder conèixer-nos entre professionals dels diferents territoris i tenir localitzades certes situacions de violència masclista i poder-les derivar ja és moltíssim, no? I que no quedin dintre de la situació individual i de la llar de cada família. Sí, sí. Molt bé. Moltes gràcies, Isabel, igualment per compartir amb nosaltres aquesta situació, no?, en la que et vas trobar. Abans, no sé si ho he comentat abans, però si no us ho torno a dir que dintre del curs nosaltres respectarem la confidencialitat de les aportacions que feu i el que vulgueu explicar. Per tant, us podeu sentir segures i segurs a l'hora d'explicar qualsevol experiència que heu pogut viure en el vostre punt, en el vostre lloc de feina, ja sigui d'algun participant o si en algun cas alguna de vosaltres vol explicar una experiència pròpia que hagi viscut dintre del mateix punt, no? Que en algun altre curs hem tingut alguna participant que ens ha volgut fer partíceps d'alguna situació que havia viscut amb algun usuari del seu equipament o del seu punt. D'acord? Doncs bé, no sé si hi ha algun més que es vulgui preguntar. A veure, sí. Aquí la Nelly. Vinga, endavant, Nelly. Hola. Hola, et sentim. Sí, bueno, la cámara no la veo. Bueno, yo llevo muchos años en el Punomnia. Tengo muchas anécdotas, no podré explicarlas todas, pero me ha pasado, por ejemplo, hace unos años vino una pareja y se sentaban juntos y entonces él decía, es que tú no te enteras, ¿sabes? Le reñía a ella. Y yo soy la profesora, ¿sabes? Aquí les voy a decir lo que cada uno hace, pero tú no le digas. Bueno, este tío seguía y seguía y el que no se enteraba realmente era él. Y al final una usuaria dijo, usted es un machista. Y empezaron a discutir, ¿no? Y bueno, él se calmó y yo ya después dije, cada que vengan parejas juntas, voy a dejarles muy claro que
que no van a hablar ellos, que cada uno va a respetar o que se van a colaborar, pero no en ese sentido. Siempre se los advierto. Luego, tengo generaciones de 4 hasta 85, 86. Bueno, es un público bastante abierto. Con las dinamizadoras de los niños que vienen de jugar y, ¿cómo se llama?, descubrir este programa, intentamos también estar reforzando, ¿no? Porque vemos que ya desde pequeños tienen este rol. Entonces, el año pasado había una que era súper estricta con esto y entonces éramos todo el tiempo vigilando pues las palabras, todo lo que se estaba diciendo, intentar como hacerlos conscientes de esto. Después, yo tengo un grupo de escritura, son mujeres mayores, y entonces con ellas hemos leído a la Chimamanda, la escritora, ¿cómo se llama?, nigeriana, que ahora no me acuerdo el nombre, Chimamanda Ngozi. Bueno, es una escritora que trabaja un poco sobre violencias y sobre feminismo, y hemos leído alguna situación que ella escribe, y también ha sido muy interesante porque estas señoras han podido escribir historias como de su violencia en el pasado. Entonces, por ejemplo, una que vivía enfrente de la maternidad, que veía cómo llevaban las niñas allí a abortar, bueno, estas cosas, ¿no? Abortar no, a tener su bebé. Y entonces, sobre eso han escrito experiencias de ellas cuando trabajaban en las fábricas, sobre el acoso, ¿sabes? Entonces, eso ha sido muy interesante porque son historias que nunca las han explicado y que también las ha conectado como con sus nietas, porque las nietas han leído estas historias y es como, esto te pasó a ti, ¿no? Bueno, por ese lado me ha parecido muy interesante porque han podido explicarlo. Luego también sí que hemos hecho un poco de support a algunas personas que vienen con casos de maltrato. Hay el caso de una señora que ha sufrido maltrato del marido y de los hijos, y los hijos ahora no le permiten ver ni los nietos. Y ella va a terapia, pero yo creo que el espacio ha sido muy interesante porque está muy, muy sola. Entonces, ellas ahora se llaman durante todo este tiempo de confinamiento, se han podido llamar y yo creo que la hemos acompañado, ¿no? Ella no tiene un teléfono tampoco con WhatsApp ni nada para poderla que estuvieran los grupos. Entonces, lo que hemos hecho es un poco llamarla para no dejarla sola porque está muy deprimida. Y nada, yo creo que eso también es interesante porque ha sido un espacio donde se ha podido hablar. Y bueno, no me enrollo más, que ya he hablado mucho. No, que va, Nelly, no, és superinteressant el que estàs comentant. Jo crec que una mica va en la mateixa línia del que comentava la Isabel, no? I el que comentàvem abans. Al final és oferir aquests espais en els que quan les dones comencen a parlar ens en fem creus, no? Perquè moltes de nosaltres hem viscut violències masclistes d'un tipus o d'un altre i moltes de les històries són molt bèsties. No? És com el que va passar amb el Me Too, no? Fa relativament poc temps, que es va destapar, no? I va ser com una cosa de fer visible una cosa que sabem, però que com que no se'n parla gaire, està molt invisibilitzada. Aleshores, en espais com els vostres de presencialitat i de contacte i que genereu aquest espai de suport, bueno, doncs són espais superimportants en els que si es dona la possibilitat de poder parlar de certs temes que normalment no es parlen, doncs bueno, es poden acompanyar moltes dones que segurament d'una altra manera no estan rebent aquest suport per ningú altre, perquè a vegades doncs, la mateixa situació de violència masclista també et comporta una soledat, no? Un aïllament del teu entorn familiar, del teu entorn social d'amistats, laboral. Aleshores, moltes vegades també és això, aquest aïllament fa que tampoc ho parlis amb ningú. Per tant, bueno, donar i oferir aquest espai d'acompanyament, aquest suport, és un primer pas supernecessari. Sí. El tema és després com ho sostenim i com ho abordem, que no és fàcil.
i que no és fàcil i que també tu com a persona o grup de persones que estàs donant aquest suport també necessites el teu suport i també necessites un acompanyament per poder també calibrar i també per poder, bueno, perquè a vegades poden ser situacions dures, doncs una mica, doncs, això, intentar trobar també el recolzament que puguem necessitar. Sí, és veritat. I el tema de les edats, no? La Maria abans ja deia, no? El tema de les dones grans, no? Que tu has dit fins a 85 anys o alguna cosa així crec que has dit, no? Les dones grans que moltes vegades són les grans oblidades, no? Que moltes vegades enfoquem tot aquest tema també a com estem transmetent els coneixements a les generacions més joves, que és superimportant, evidentment, i com eduquem a les nostres criatures, però també no oblidar que el col·lectiu de gent gran, les dones grans, que moltes vegades també estan patint situacions molt dures. Y se han recrudecido mucho, porque a veces porque tienen alguna malaltía, bueno, o porque están solos y la familia no tiene tanto contacto y no... Aquí ha venido gente a explicarme historias así de... Sí. Y que los hijos no se enteran. Bueno, sí, he tenido casos de personas como con una patología. Sí. Pues yo creo, Nelly, que compartís junto con Isabel cuando explicaba la experiencia que había vivido, el hecho de que se sienten a gusto, ¿no? El entorno en el que vosotras les proporcionáis, ¿no? Desde vuestro punto, ellas sienten ese momento de confort en el que se pueden abrir y pueden expresar pues cosas, experiencias que han vivido o que están viviendo en ese momento que quizá en otro sitio no pueden expresar, ¿no? Entonces es muy bueno que vosotras les deis el espacio para poder hablar y bueno, para poder recoger, ¿no? Un poco a estas mujeres, ¿no? Que necesitan ese momento de que alguien las escuche o de sentirse en ese momento seguras para poder explicar, ¿no? La experiencia es muy importante. Sí. Muy bien, pues muchas gracias, Nelly, por compartir y no sé si alguien más quiere compartir alguna experiencia o explicar alguna cosa que le gustaría, perdó, que passa al castellà, alguna coseta que els agradaria. Mira, la Carla vol parlar. Endavant, Carla. Hola, ¿qué tal? ¿Me escuchas? Sí. Vale. Bueno, yo soy Carla, soy del punto Òmnia Gao Caló, al barri de Gràcia. I jo també tinc molta població gitana. De fet, aquest punt està gestionat per la Federació d'Associacions Gitanes de Catalunya, la FAGIC. I clar, jo hi ha temes que ja m'he anat trobant perquè soc nova en el punt i que no sé com tractar, perquè també, bueno, vinc d'estudiar antropologia, llavors la teoria sí que la tinc, però a l'hora d'intervenir em faig moltes preguntes, en el sentit de, fins a quin punt tinc el... no? Bueno, no sé, les complicacions de la intervenció de quan... Que no vull dir que siguin coses culturals, en el sentit de que, i perquè és cultural ja està legitimizado, es decir, que ya todo vale, no es eso tampoc. Però, bueno, sí que és cert que em faig moltes preguntes i al final acabo bloquejada. I per mi, per exemple, hi ha situacions que hi ha moltes dones que, bueno, amb les que parlo, amb WhatsApp, correu, Facebook, el que sigui, i tenen, per exemple, imatges de les seves filles hipersexualitzades a internet. I clar, perquè és el problema que, o he detectat, o jo penso que és un problema, i clar, que no sé com gestionar-lo, perquè per mi és un problema ja directament també de ciberseguretat, en el sentit de tu tens el teu Facebook obert o ho tens tancat, qui pot mirar aquestes imatges? És que són com molt fortes. I bueno,
I també, en aquest sentit, a mi el que m'agradaria, sobretot, perquè també ja he parlat d'aquest tema amb usuaris, gent de la comunitat i tal, és el tema de com fer contradiscurs en els discursos que hi ha ara envers el feminisme, envers que la violència masclista no existeix, tot això. Perquè, clar, de vegades no és que em quedi sense arguments, però sí que em costa continuar i intentar obrir una mica els ulls a la gent que m'hi trobo. I és això, les experiències que tinc són aquestes. Perfecte. No, superbé, Carla. Jo crec que has dit moltes coses també en molt poc rato. El tema és a nivell de ciberseguretat. Un dels dos webinars és específic sobre aquest tema, per tant, la professional que impartirà el webinar us podrà resoldre tots els dubtes que pugueu tenir sobre aquestes temàtiques, perquè a més és supercrac, per tant, podrà ajudar-vos molt amb tot aquest tema de ciberseguretat. Hi ha un apartat específic sobre tema digital i sexting, tots aquests conceptes, i com treballar una mica. I a recursos addicionals també vam ficar bastant temari sobre aquesta temàtica perquè creiem que us podria interessar justament per això, perquè sou professionals dels punts Òmnia i perquè entenem que amb aquesta temàtica esteu com més avasats si més no, a reflexionar-hi i a treballar-ho com a professionals. Després... Perdona, Marta, només comentar-te, Carla, que hi ha a recursos d'ampliació hi ha una guia de seguretat a Instagram que penso que d'aquí us servirà molt a l'hora d'orientar a aquestes noies que dius que tenen els perfils oberts i de més. Potser feu-li un ull, està a recursos d'ampliació, com diu la Marta, hi ha bastant material, però aquesta és interessant que li feu un ull perquè crec que us pot servir molt a l'hora de treballar amb aquestes noies. Sí, jo només volia afegir un parell de coses més, que és amb el tema... Tu no ho has dit com a tal, però crec que has introduït el concepte d'interseccionalitat, que no n'hem fet esment en cap moment de la sessió, però que sí que és important que tinguem present el punt aquest de la mirada que nosaltres com a equip o com a professionals intentem transmetre, que és com el fet que els diferents eixos d'opressió que rebem com a persones en la societat en què ens trobem, ja que jo com a Marta soc dona, però també tinc una edat en concret, soc blanca, tinc una classe social determinada, llavors tinc diversos eixos que a mi em determinen i, per tant, això fa que rebi més o menys opressions i, per tant, no és el mateix. Vaig a ficar els típics exemples tòpics perquè m'entengueu de manera ràpida, però l'home blanc occidental de classe alta, etc., amb la típica dona immigrant, racialitzada, de classe treballadora, etc. Per tant, aquest concepte que tu has introduït sense nombrar com a interseccionalitat, però que crec que és important, i tot el tema de l'antiracisme, que la mirada nostra com a feminisme o de perspectiva... O sigui, tot el curs nosaltres l'intentem. La intenció és que els continguts us arribin amb aquesta mirada interseccional, antiracista, feminista, etc. És una mica un posicionament que creiem que també és important que tingueu i que nosaltres us volem transmetre, i aprofito també la teva intervenció per comentar-vos-ho. Perquè tot el tema aquest amb la població gitana amb la que treballeu, crec que és un tema molt complex, però crec que és superinteressant. I ja buscarem... No el treballem massa, el tema de la població gitana, realment no el tractem massa. Anaves a dir alguna cosa, Maria, perdó? Sí, anava a dir que tot i que nosaltres encara no hem pogut formar part de la DGAC, hi ha diferents programes i també està el programa del poble gitano, que nosaltres directament amb ells no hem començat encara per tot el tema del Covid i de més, just quan anàvem a començar no vam poder,
Però sí que és veritat que en el cas que en algun punt, en el teu cas, per exemple, o també a Gavà, que em sembla que el noi de Gavà, que crec que es deia Daniel, el Dani també havia comentat que tenia molta població gitana. Nosaltres el que fem és ens posem en contacte amb el programa, pensar que era un tema cultural. Sí que hem d'entendre que dintre de la seva cultura hi ha coses que són normalitzades, no vull dir que estiguin bé, però vull dir, ells tenen una manera culturalment d'actuar que en molts casos és difícil poder entrar aquí i poder dir o donar segons quines pautes perquè per la seva cultura no podran fer segons quins canvis així de manera brusca o de manera... Llavors, sí que podem intentar fer-vos arribar aquest nexe i treballar una mica a través del programa del Poble Gitano per poder arribar una mica més a aquestes nenes que dius tu que tenen perfils públics i que a l'hora de treballar la seva intimitat a les xarxes i de més, que tinguin una persona una mica propera a l'hora de treballar aquestes coses, que sigui normalment són d'ètnia gitana, ja que és molt difícil entrar en el col·lectiu i poder, que s'obrin i poder treballar. Llavors, per això està creat el programa del Poble Gitano, amb el que tenen aquest tipus de professionals que ajuden a equipaments i en aquest cas poden ajudar els punts a poder treballar millor amb aquest col·lectiu. Llavors, més endavant, durant el curs, si voleu, i expliqueu les vostres experiències, podem donar-vos el contacte i parlar i fer nexe entre el programa del Poble Gitano i el vostre punt perquè pugueu treballar amb ells. Perdona, Marta, que t'he tallat abans. No, que va, Maries. No, una mica anava a dir el mateix que tu, per tant, perfecte, ja està. Molt bé, jo no sé, queden més persones per presentar-se i per comentar. No sé si algú més... A veure, per exemple, la Cristina, del Punt Òmnia de Francesc Palau, no ha parlat. A veure, no sé si està per aquí. A veure... Jo no la veig. No, crec que s'ha desconnectat. A veure, qui més falta per parlar? El Juanjo, però crec que tampoc hi és. Jo és que he anat apuntant les persones que aneu entrant i sortint, però sí que és veritat que hi ha persones que ja no hi són, que s'han anat desconnectant. Sí que és veritat que la webinar era d'una hora i, bueno, hem complert l'hora ja. No sé si algú més vol dir alguna cosa. Aclarar-vos, ja us ho he posat la Marta, perquè hi havia una pregunta a l'hora de... Preguntàveu a quina hora eren les properes webinars, les següents. Són el dia 23 de setembre i el 30 de setembre i les dues seran a les 11:30 i duraran una hora i mitja. D'acord? De 11:30 a 1 i tindreu... Seran una explicació i també tindreu torn de paraula obert perquè podeu exposar els vostres dubtes o preguntar o explicar experiències i que us donin alguna eines per poder treballar. Els dies el 23 de setembre i el 30. 2 dimecres consecutius. Sí, a les 11:30. Tenim, Maria, perdona, una mà aixecada? Sí. Per si abans de fer el tancament... El Juanjo, sí, mira, veus que abans he comentat que també estava. Digues, Juanjo, endavant. Ai, Dios mío. Hola, que em sentiu? Sí. Ole, de cojón. És que el Jitsi aquest no... El faig servir amb un altre sistema i ara avui no m'estic aclarint gaire, la veritat. Ara ja... I jo ensenyo a usar-lo, esto. Bueno, pues res, bon dia. No em veig, no us veig i me cuesta un poco. Bueno, tranquil, t'escoltem perfectament. Endavant.
Bueno, doncs res, jo fa 10 anys que estic aquí al Punt Òmnia de Raona Marinals, tenim aquí a Sabadell, per sort, tenim el Servei Integral d'Atenció a la Dona, al qual sempre que puc o sempre que veig alguna qüestió, no pot ser relacionada només amb violència, sinó situacions d'exclusió que pateixen les dones, aprofito per derivar-les a aquest servei, perquè trobo que és molt interessant, ja que existeix, que l'aprofitem. A partir d'aquí, vinc amb ganes d'aprendre, amb ganes que puguem aprofitar el recurs que se'ns ofereix i res, jo històries en 10 anys us podeu imaginar, he vist com cosien la boca, quasi he vist com cosien la boca a una dona. Eso es de las cosas que no se me olvidan. A part d'això, també, que no me n'oblidi, fem el Sephora, que és un projecte de la FAVIC, que ens dediquem una mica a treballar sobretot amb dones, però la lluita que tenim alguns companys és que els homes hi puguin participar, posant com a protagonista, diguéssim, o com a, no sé com dir-ho, com a eix principal la dona, i fem cada any, des de fa 4 anys, ara es fa, aquest serà la 4ª edició, que no sé, em sembla que no ho podrem fer, es feia el concurs de relats de dones, es fa un llibre després amb els relats, fem activitats, fem sortides i aquí tenim, en el meu aula, fèiem un taller de lectura i aquí vam estar llegint fins abans de... jo és que he estat també de baixa, però l'any passat vam estar llegint un llibre que es diu Her Story, que potser us l'hauria de compartir. Va ser molt interessant perquè explicava que ja a la prehistòria els homes havien aconseguit prendre el pèl, entre cometes, sin comillas, le tomaron el pelo a las mujeres, ¿vale? Se ve que era muy peligroso llevarse a los niños para cuidarlos mientras cazaban, la caza era muy peligrosa, los tíos se iban 3 días por ahí de picos pardos y las parientas en casa con los niños haciendo de comer, por ejemplo, al lado del fuego, que se ve que es que el fuego no era peligroso, ¿vale? Era muy gracioso. Os paso el libro, ¿vale? Y yo me voy a desconectar, que ya me he presentado, ¿no? Juanjo, si hi ha algun enllaç en alguna web o alguna cosa per compartir el projecte que has comentat, també comparteix-lo, sisplau, si és possible. Sí, ara passo tant el link del llibre, ¿vale? Perquè el llibre trobo que és interessant, sobretot perquè és molt il·lustratiu. Aquí vam fer un taller que van venir unes nenes àrabs a llegir el llibre junt amb les dones del taller de lectura, que clar, són dones de 60, 70, 80 anys d'aquí, y van venir fins i tot nens àrabs, porque aquí cuando alguien ensucia algo, desde los 4 añitos que los tengo, tiene que limpiarlo. Y algún día pasa que los niñitos o las niñitas se ríen porque otro niño le toca limpiar y cosas así. Hacemos cositas, pero seguro que ahora aprenderemos más. Us passo, he passat el link del llibre, ¿vale? I suposo que a la web de la FAVIC devem tenir el que s'ha anat fent fins ara, ¿vale? Us ho busco i us ho passo, ¿vale? Perfecte. Si veus que no pots anar, no et preocupis perquè ho pots compartir a través dels fòrums, que també us demanarem que compartiu experiències i això pot ser una... Bueno, també perquè realment ara quan sortim del Jitsi no estarà el comentari, haureu d'entrar a la gravació i de més, llavors pots compartir-ho al fòrum i així tothom ho tindrà més accessible. D'acord, de totes maneres, ara he trobat el llibre de relats que es va fer del 2018, us el passo en format digital també. Són relats escrits per les dones de diversos punts Òmnia. La Nelly també va portar gent. Dels que estem aquí, em sembla que l'única que pertany a FAVIC i que també va fer amb el programa Sephora és la Nelly. Bueno, de totes maneres, qualsevol cosa, ens veiem als fòrums. I tant. És que me quedo enchufado. Encantat de saludar-vos, tanco. Moltes gràcies, Juanjo, gràcies.
Molt bé, doncs no sé si algú més vol dir alguna cosa, si no donaríem una miqueta per finalitzar la sessió, que crec que ha sigut molt productiva, heu participat molt. Moltes gràcies per participar, perquè a vegades es fa una mica difícil el tema de fer les coses online, no? És una mica arribar i poder que sigui una miqueta dinàmic és difícil, però crec que amb les experiències que heu explicat i el que espereu una mica d'aquest curs crec que ha sigut molt enriquidor. No sé si algú més té alguna cosa a dir, si no, per la nostra part, doncs ens veiem als fòrums i us animem a que participeu i a que gaudiu molt del curs, que nosaltres tenim moltes ganes i esperem que vosaltres també i que us serveixi de molt. Sí, jo no em repeteixo. Moltes gràcies a tots i a totes per interessar-vos pel curs, per haver vingut participat del webinar i per haver participat amb les vostres intervencions. I ja està. Qualsevol cosa ens veiem al Moodle si no teniu res més a dir. Moltíssimes gràcies i ens veiem a la formació. Adéu. Adéu. Crec que estem encara amb l'streaming obert. Esperem un minutet més abans de tancar la connexió.